una mica de por, saps? Amb això de que la gent torna a treballar, ens hem de protegir, Laia, ens hem de protegir. Mira. Ah, mira, molt bé, mascareta. Clar, però així no em sentiràs. Guants, casc, bossa. Jo és que no tinc cap impermeable aquí. Doncs, mira, jo és que clar, he pensat que, com que ara doncs, el Xurri comença a treballar, doncs és que és molt possible que s'infecti i que quan arribi a casa que m'ho encomani. Llavors, he pensat que el millor que podia fer era protegir-me i no sé, potser fins i tot dormir en habitacions, no tenim dues habitacions, el Fred dormir al sofà, entre ell i jo mantindrem sempre mínim 2 metres de distància, tot i que en un pis petit és complicat, però no sé què de deixar i és que estic molt preocupada perquè jo no em vull infectar, no vull que aquest virus se'm mengi, què he de fer? Tu què fas? Posa't la mascareta! Perquè estic sola, ja Sí, però estem parlant, tia, a menys d'1 metre! Per què no estàs aquí? Com posa't la mascareta, home? No suporto això, no puc respirar, ho feu! Ara parlo jo i et diré el meu ritual que faig sempre per sortir al carrer. I així no t'impactaràs. Has vist quanta protecció porto? Amb això no puc respirar, per tant no em puc infectar. I aquí porto la mascareta a sota. Saps? Uau! El casco serveix perquè les partícules de virus que pol·lulen per l'aire no se't fiquin als cabells i te'ls hagis de rapar, tia. Oh, jo no vull derrapar! No, bueno, amb l'alumini també. Amb l'alumini també immunitza. No, Vale. no, cada cop que surtis al carrer posa't l'alumini, Vale. I posa't els guants i el impermeable de protecció. Ets molt professional, molt bé. Fa calor a dintre, però l'important és no contagiar-se. Mira, i llavors jo porto dobles guants, veus? Un guant que és per tocar només el poc de la porta i l'altre guant que és per tocar si vaig al súper o a les bosses de les escombraries. I després tinc un líquid especial que em vaig fer jo, que em poso a les mans, que té propietats especials, té components especials per matar tots els coronavirus que hi hagi pogut quedar després d'aquestes dobles barreres de protecció, Però i com te l'has fet, el líquid? Què hi porta el líquid? Mira, porta. Te'n recordes de les plantes del meu veí? Sí? Pots una picada d'això perquè els virus es quedin atontats i ja no puguin actuar. I després he picat una mica de mistol i una mica de líquid del vàter. Barrejat segur que els virus i salfumant, tia. Salfumant. Molt bé. I què? Hem d'anar alerta, no ho feu a les vostres cases sense supervisió. Molt bé. I quan torno a entrar, tinc un aparell també, que si no vaig al súper, que vagi només a llançar les escombraries, aquest aparell, veus, detecta si a l'aire hi ha algun virus. I llavors m'envia una senyal que estem connectats, sí, tinc aquí on t'instal·les un xip, i aquest aparell et va dient libre de virus, i pots anar pel carrer sense cap problema. I quan detecta que algú està infectat, comença a No vull un! On l'has comprat? Home, me l'he fet jo, tia, perquè també, és que a veure, jo tinc contactes de la NASA, Mira. Molt bé. Em vaig a treure això perquè tinc una mica de calor, Ja m'estic ofegant. Vale, ara parla tu, així no ens contagiem. Doncs, nena, jo estic una mica preocupada perquè aquí en el bloc de l'edifici on vivim hi ha uns veïns que estan infectats. I és que estic molt espantada perquè, clar, aquesta gent surten al carrer i van a comprar, clar, perquè necessiten menjar.
Però clar, toquen el pom de la porta i toquen els botons de l'ascensor. Llavors, jo estic tan emprenoiada que cada cop que... Sí, estic sempre pendent quan sento que surten, perquè viuen aquí davant de casa meva. I quan sento la porta que surten, doncs corrents vaig amb el sanitol i així a desinfectar els fons de les portes, la brana, els botons de l'ascensor. I clar, i la veritat és que és cert, i em sap greu dir-ho, però entre els veïns doncs, els critiquem una mica i els mirem malament, i que em sap greu, però clar, és que... I si demà soc jo la que m'infecto, perquè acaba tot xulo i se'n va a treballar, ara pot ser que m'ho contagi a mi també, i llavors provarem a l'acadèmia i em miraran malament, i no sé què ho fem, estic una mica desquiciada. Vale, jo em protegeixo jo ara. Doncs jo el que et diria és que, si us plau, Laia, no facis un gra massa, saps? Perquè si tu vas protegida, el que no hem de fer és disgregar la gent. Imagina't que fos la teva mare o la teva àvia o la teva germana que està infectada i que tothom li donés l'esquena. Doncs com et sentiries? Bueno, a vegades ha passat amb altres pandèmies, no? Vull dir, a veure, hem de tenir en compte que les persones que s'han infectat també són igual que nosaltres, són amigues nostres, a vegades. Una altra cosa és que et caiguin mal els teus veïns, això ja és una altra cosa. Sí, això també, però bueno, no és el cas. Ja no ens fiquem. Vale? Està preocupada, i a més, si manteniu la distància, podeu dormir això en llits separats, poseu una barrera de protecció de paper de plata, no? I ja està. Molt bé. Doncs després aniré al súper i compraré molt paper de plata, perquè clar, si has d'estar per sortir al carrer, per estar per casa i per fer barreres de protecció, s'esgotarà de seguida. Crec que aquest serà el tercer element així que s'esgota als supermercats. Primer va ser el paper de batre, segon va ser la farina, tercer el paper de plata. O sigui que tothom compra paper de plata abans que s'acabi. No, que si no me'n quedarà per mi. Bueno, quan acabem de xerrar he de comprar-me uns pantalles per si de cas. I saps que també l'altre dia ahir m'ha explicat una amiga meva que està molt preocupada també perquè avui els nens tornen a l'escola virtualment. Llavors, clar, aquí hi ha dos temes. Hi ha gent que en funció de l'escola els hi han posat d'una manera o una altra. És a dir, algunes amigues els hi han enviat uns enllaços i almenys durant qualsevol moment del dia poden fer les activitats. Però aquesta altra amiga té de 9 a 5 les activitats programades al fill. I clar, què passa? Que el nen ha estat de 9 a 5 davant de l'ordinador, però és que ella fa teletreball i no pot treballar i controlar que el nen, si un nen petit de 5 anys que estigui davant de l'ordinador tot el dia. Com fas es fa això? Necessito respirar. S'hauria d'inventar una Alexa que estiguis controlant allà el nen o la nena mentre està amb la pantalla. I és molt important. Pels mestres s'hauria d'inventar això. Bueno, pels mestres i pels pares i les famílies en general. Mira, tens el nen allà davant de la pantalla o la nena i tens un assistent hologràfic. Tia, ho hem de patentar, això, Parlaré amb la NASA perquè ho facin. Mira, un assistent hologràfic que està aquí i quan el nen o la nena mou una mica el cap o es remou, l'assistent, que és com una Alexa que detecta el moviment, li diu, a la pantalla, que estem estudiant, no et pots moure, ara encara no toques barjo. M'agrada molt la idea, m'agrada molt. La veritat és que solucionaria el problema que té aquesta amiga meva. I de fet, també fins i tot, encara que hi hagi pares que no estan fent teletreball, així van deixar tot el dia amb el nen allà. I seria una manera que els pares es poguessin relaxar i que aquest confinament es pogués viure una miqueta més millor per tothom. Doncs això n'hi ha. Mans a l'obra. Hem de fer aquest invent i patentar-lo, Parlaré amb la NASA i Laia. Jo vaig a posar-me això perquè ja m'estic notant que per aquí estan entrant virus, No! Sí, ho estic notant, m'ho està dient l'aparell, que no para de pitar. Jolines, doncs em vaig a posar el casc un altre cop, Vale, Xènia. I escolta'm, esperem que això no duri gaire perquè viure d'aquesta manera és molt dur,
És molt dur, tia. Em sents? Et sento. No gaire bé, però et sento. Esperem. Que surto, semblo un astronauta. Jo ho semblaré a partir d'ara si vaig així. Doncs escolta, toquem fusta perquè aquesta situació no s'allargui gaire. Perquè com haguem d'estar un any més així, jo crec que al final ens tirarem tots per la finestra. Espero que no, Si us plau, protegiu-vos molt perquè tot això s'acabi. Que no torni a pujar la corba.